Hola, què tal? Molt bona vesprada. Sí, estem en l'hotel RH Bairén, a l'espai de la platja de Gandia, però ràpidament ens anem fins a les oficines d'Urbalab en Gandia. Per què? S'imaginen vostès a més de 50 joves estudiants de més de 20 països del món cursant un màster sobre psicologia del treball? Doncs bé, això és el que està passant així en Gandia. Com dic, les oficines d'Urbalab són l'escenari d'este màster, que ja són 16 les edicions que se celebren, 13 de les quals tenen lloc ací a Gandia. Allí estan realitzant pràctiques, sobretot de possibles situacions reals en el món laboral del futur, i estan plantejant-ho ara en este màster. Si és que nosaltres ens hem enterat i allà hem anat a Urbalab per a parlar amb alguns d'estos joves estudiants, per exemple, d'Irlanda, d'Itàlia, de països de Centroamèrica, Sud-amèrica, també de països asiàtics, també de diferents parts de l'estat espanyol. Si és que anem a veure què és el que hem gravat allí. També hem parlat amb alguns responsables, directors, coordinador d'este màster allí, en les oficines d'Urbalab. Allí està. Efectivament, estem en les instal·lacions d'Urbalab, on està tenint lloc, és l'espai de treball de tot l'alumnat que està ací formant part d'aquest màster Erasmus Mundus de Psicologia del Treball. Molts països, són un total de 23 països del món, que són més de 50 alumnes que estan ací donant passos importants en la seva formació. Per exemple, anem a aprofitar ara a parlar amb un grup de treball, són de València, de Venezuela, d'Irlanda i d'Itàlia. Estan treballant, evidentment, per a poder parlar amb alguns d'ells necessitem ajuda d'un intèrpret, i què millor que el propi director d'este màster, Vicent Martí. Vicent, molt bona vesprada. Molt bona vesprada, benvinguts. Ara en parlarem amb vostè i també una xerraeta per a completar un poc quin és l'objectiu, quina és la dinàmica de treball d'este màster, i amb José María Peiró, que és el coordinador de la Winter School. Però ens ajuda para parar, bueno, yo creo que así no tendré problemas. Por ejemplo, muy buenas, buenas tardes. Disculpar que os molestemos, estás trabajando. ¿Cómo te llamas? María. María, tú eres la de Valencia, ¿verdad? Yo sí, soy de Valencia. Bueno, coméntame, ¿por qué, cómo te enteraste y por qué formas parte de este máster? Pues me enteré porque yo ya estaba estudiando en la Universidad de Valencia. Entonces los profesores me hablaron de ello porque tuve algunas asignaturas de recursos humanos y me pareció muy interesante, me llamó la atención. Y lo presentaron como un máster muy bueno. Entonces pude hablar con alumnos de allí y pues dije adelante. O sea que toda una experiencia, ¿no? Sí, ha sido una experiencia muy intensa, pero muy buena, con mucho aprendizaje. ¿Está superando las expectativas que tenías? Sí, la verdad es que sí. No me esperaba esto para nada. Ha sido muy, ¿cómo se dice?, satisfactorio a nivel personal y a nivel académico. ¿Esperas aprovechar al máximo, sobre todo, ese nivel académico para tu formación, para ese futuro laboral? ¿Es una experiencia que tú crees que te va a aportar, ¿no?, de cara a ese futuro laboral? Sí, creo que ha sido la mejor opción que podría haber tomado, porque me está enriqueciendo mucho. A nivel profesional, creo que me está abriendo mucho la mente al conocer a tantas personas de distintos países, y pienso que me va a abrir muchas puertas en el mundo laboral. Eso es decir, porque también, por ejemplo, ahora, coméntanos en qué estáis trabajando ahora mismo. Ahora estamos desarrollando un proyecto, digamos que nos han presentado un caso de una organización y tenemos que desarrollar una intervención para cómo solucionaríamos el problema en esta organización. Entonces, cuestiones prácticas. Sí, cuestiones. Eso es importante para uno se inserta en el mercado laboral. Claro, digamos que en las clases son como más aprender la teoría, y ahora estamos aplicando mucho la práctica, lo que sería posibles casos reales. Exacto. Importante.
Bueno, pues vamos a conocer un poquito más a tus compañeros. Hola, ¿cómo te llamas? Hola, Daniel. Daniel, mira, tocayo, yo también, Daniel. Una cosa, ¿tú de dónde, tu nacionalidad? ¿Tienes doble nacionalidad? Doble nacionalidad, de Venezuela y Colombia. Venezuela y Colombia. Bueno, ¿tú qué estabas estudiando y por qué te has metido en este máster? Vale, yo estaba estudiando psicología y la verdad la razón de entrar en el máster fue eso. Conocí en un semestre de intercambio en Italia a una estudiante del máster en ese momento, fue en 2018, y quedé encantado con lo que me contó el programa y de allí en más fue eso, como, bueno, allá quiero estar y bueno, un par de añitos después aquí estoy. Y supongo que coincides con tu compañera y tus compañeros, que es una experiencia más que satisfactoria, gratificante, y tú crees que te va a aportar mucho en cuanto a recursos, conocimientos y actitud de cara a ese futuro. Hombre, sin duda. O sea, por cómo está planteado el programa, la multiculturalidad que está en la base, ¿no? Sí. Y todo el mindset europeo creo que sí que aporta mucho en muchos aspectos, ya lo decía María, no solo el académico, cultural, personal, sí, a nivel de competencias, soft skills y luego, sí, en verdad creo que preparación para el futuro. Bueno, sí. Aquí podemos decir que tenemos una torre de Babel, porque tenemos, lo decía yo, sois más de 50 estudiantes de 23 países del mundo, anima de algunos países, por ejemplo, Finlandia, Polonia, Italia, que ahora en parlaré a una de ellas, Alemania, Kazajistán, Colombia, Albania, Rusia, Brasil, Chile, Bolivia, Argentina, Jamaica, Filipinas. La verdad es que una completa torre de Babel. Bueno, vamos a hablar con tus compañeras. Es fantástico, ¿no? Esta variedad que això enriqueix també, forma part del procés de formació, veritat? Compartir. Sí, és una de les bases que tenim i és la possibilitat de que ells interactuen en persones d'altres cultures, d'altres països, que siguin capaços de treballar en ells. Això força un poc a desenvolupar una sèrie d'habilitats, de competències que en un futur es va vindre molt bé, sobretot en entorns internacionals en els que ells normalment després s'ocupen i... Ara en parlarem, perquè el que dèiem, parlarem amb tu i amb José María Peiró, coordinador de la Winter School, per a conèixer els objectius. Clar, és treballar aspectes locals des de la globalitat o al revés, aspectes globals des de les qüestions locals. Anem a conèixer. Ara sí que necessito la teua ajuda. What's your name? Alice. Alice, from Italia. No? Yes, I'm coming from the north of Italy. Bueno, ¿por qué? Why in this master? I chose work psychology because I've always been interested in this field, and this university is part of a consortium that is including the University of Bologna, where I'm studying, so I came here as representative of the University of Bologna. Una traducció? Lo que ve a dir és que, bueno, s'ha interessat en l'àrea, i este màster pues, cobria aquesta àrea, que era la psicologia del treball, i hem de tindre en compte que el màster és un consorci. El consorci es coordina des de la Universitat de València, però és un consorci que està composat per universitats tant europees com de fora d'Europa. Per exemple, hi ha diverses d'Estats Units. Una d'elles és Bologna. I ella està dient que ella ve representant a la Universitat de Bologna i que ve d'allí, estudiava allí, dins del consorci del màster. I aquesta mobilitat suposa també el vindre a la Winter School a Gandia. Com es planteja el futur laboral? Cap a on li agradaria anar? What is your expectation about the career, the future of your... Yes, I chose psychology because I want to help people, and I chose work psychology because I would like to apply work psychology in the humanitarian field. So I would like to work in the team of DESEM work, diversity management, and promote equality and equity in the workplaces. Mm-hmm. Ella diu que està molt interessada en la psicologia del treball per ajudar a les persones. Una àrea que és emergent en esta disciplina és la psicologia del treball humanitària, i ahir n'hi ha una sèrie de tòpics, de temes en els quals es treballen, com és el treball digne o decent, la diversitat o la incorporació de la diversitat i la inclusió, la igualtat de gènere, etc. Hi ha que cuidar i mimar els recursos humans. Però, i això és la base. És la base de tot. Sense recursos humans no podem fer res. Perquè són recursos que aporten els humans, no perquè, sí. No perquè els considerem recursos. Perfecte. Pues, bueno, anem, passem per ací, perquè es queda una altra persona que forma part d'este grup. What's your name? My name is Gemma. Gemma, Ireland? Yes, from Ireland. Yeah, the University of Limerick in Ireland. Yeah. Why in this master? Reasons. Yeah, this master's is renowned around the world for its bringing together
professionals and professors who are world class. So, yeah, great reputation around the world. Yeah. Bueno. Diu que elegís el màster per la reputació que té en quant a el màster en si mateixa i també per la cobertura de professionals, professional i acadèmica i de professors de tot el món que participen en el màster. De fet, en la Winter School a Gandia tenim un abanico de professors que venen de diferents parts del món que participen junt amb el professorat local de la Universitat de València. I ara una pregunta més personal. The first time in Gandia... Valencia? Yes, it's my first time in Gandia and Valencia. I've been to Spain a lot, but my first time here, and it's beautiful. Yeah. It's okay. Yeah, it's okay, yes. Complete. Yeah, no complaints, no. Bueno, tú conocíais vosotros... yo supongo que tú, Gandia te sonaría, ¿no? Sí, sí, me sonaba, pero no había estado. No habéis estado y que, bueno, ¿qué tal? ¿Os gusta la ciudad? Sí, es muy bonita. No he tenido mucha oportunidad de explorarla, pero... lo que he visto es muy bueno. Venís aquí a trabajar y lo demostráis. Queda poco tiempo libre. Sí, sí, muy poco. Aprovechar el tiempo. ¿Tú conocías Gandía o tu primera vez? Mi primera vez en Gandía y la verdad, muy a gusto hasta ahora. Bueno, quedan días, o sea que vamos a ver si podemos arreglar algún día libre para que podáis. Bueno, anem també per així. The first time in Gandia, Valencia. It's the first time in Gandia, but not in Valencia, because I did my mobility period here, and I loved it, because I love Spain. The feeling they have is really similar to Italian, so yeah. Y también, antes ya de irnos a profundizar contigo y con José María, yo no sé si es vuestra primera salida para completar los estudios, o habéis estado en otros países o en otras zonas de España. Yo ya he salido anteriormente, estuve en Polonia, en Varsovia, durante mi Erasmus en la carrera. Genial, guardas buenos recuerdos para que completar una formación. Sí, muy buenos recuerdos. Y en Italia también he estado por el máster, también tenemos una movilidad en el máster que nos permite visitar otras universidades europeas. Fantástico. Y eso es una... Fantástico, estáis en un máster fantástico, tiene de todo. ¿Tú también has estado en otros lugares? Hombre, viví en Portugal. Empieza el listado. A ver, entonces en Portugal, 2018 en Braga, por el primer Erasmus, luego en Bolonia, en Italia, 2019, y bueno, en Venezuela, Colombia, luego... Yo estudié en la Universidad de Coimbra, haciendo parte del programa, y mi movilidad fue en Valencia también. Sí. Fue la primera vez y bueno, ahora acá. No te voy a preguntar cuántos kilómetros, porque necesitaríamos la calculadora. ¿En otras ciudades, cities, countries? No, it's my first time here in Spain, but it will not be the last one, for sure. Mm-hmm. Seguro que habrá más. Bueno, me voy por aquí. The same question, in other countries? Yeah, in other countries. En otras ciudades, países. Within mobility, in other countries during your career. Yeah, no, this is my first time going abroad for work psychology, yeah, yeah. Repetida, ¿habrá otra movilidad, another mobility? Yeah, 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 in the future I would love to, yes. Perfecto, bueno, pues... os dejamos trabajar, muchas gracias y a disfrutar el tiempo y a visitar un poquito Gandía, que tiene mucho, mucho que ofrecer. Bueno, seguimos al 3. Anem a aprofundir ara el que és el objectiu i la dinàmica de treball, perquè així veiem a 4 persones, però diem que són més de 50 joves estudiants de més de 20 països del món. I on estan? Així, en Gandía. És l'edició número 16, de les quals 13 en Gandia, 2 d'elles online, d'este màster Erasmus Mundus de Psicologia del Treball i les organitzacions. Hem de dir que este grup d'alumnat, recorden, són més de 50 estudiants de 23 països del món, estan acompanyats per 9 professors procedents de diferents universitats de tot el món. Seguim amb la companyia del director del màster, Vicent Martínez, i ja afegim a esta xerraeta al coordinador de la Winter School, José María Peiró. José María, molt bona vesprada. Bona vesprada i encantat de rebre-vos. Bueno, és un plaer veure com Gandia és escenari d'aquestes línies formatives tan, tan completes. Però quin podríem dir que és el... jo voldria que entre els dos, no? Això comentareu. Quin és l'objectiu d'aquest màster Erasmus Mundus de Psicologia del Treball i les organitzacions? Objectiu. Bueno, doncs anem a veure. L'objectiu, com és el de la universitat, és formar a gent que estigui ben fonamentada en coneixements científics, en el món d'entendre les organitzacions i el món del treball, que està canviant moltíssim, i volem
fer veritables professionals, verdaders professionals, que després siguin competents a l'hora de millorar els llocs de treball, millorar les relacions en l'empresa, millorar tot el que es diu recursos humans i com puguen ser més productius i al mateix temps ser més feliços i trobar-se millor en el treball. Entonces, l'objectiu és preparar els professionals d'això. Complexitat. La primera complexitat i la primera complicació és que els hem de formar però en un entorn global. I en un entorn després s'han de localitzar en algun lloc. Així n'hi ha gent de més de 25 països, per tant, és gent que porta una trajectòria cultural. N'hi ha gent d'Àfrica, n'hi ha gent d'Àsia, n'hi ha gent del Mitjà Orient. Tota aquesta gent porta una complexitat i una cultura i un trasfondo que enriqueix molt la situació. I després ells aniran a treballar a tot el món. Per tant, la nostra formació, la nostra responsabilitat, junten les altres 9 universitats, 3 d'elles i València, a temps complet, formem els estudiants per a ser competents en millorar el món del treball i de les empreses arran de tot el món. En quant al contingut i la dinàmica de treball, molt de temps es dura este màster i quina és la dinàmica de treball en tres generals? La duració són 120 crèdits, són 2 anys a temps complet. Un dels requisits del màster és que les persones que triem al final o que seleccionem al final, d'entre tots els candidats que es presenten, és que una de les compromisos és que és temps complet. Han d'estar 2 anys temps complet en el màster. La dinàmica és una dinàmica que inclou diversos pilars. Un pilar és que, bueno, intentem i que sigui una dinàmica en la qual la manera d'ensenyar canvia en relació a lo que és la tradicional, diguem-ho així, en la universitat. Treballem molt, com heu vist, en projectes, intentem establir dinàmiques on van aprenent fent i van construint el coneixement a través de, bueno, intentar resoldre, abordar problemes complexos, oberts, que un poc són els que després van a trobar-se en el món real. Després és una dinàmica en la que van passant des de, diguem, coneixements més bàsics a coneixements més aplicats fins que arriben a la pràctica professional supervisada, que és obligatòria cap al final del màster, que han de combinar en una formació en recerca, en investigació, que també faci que siguin persones que la pràctica professional del futur estigui basada també en evidències, certa racionalitat científica, etc. I després, mobilitat internacional és obligatòria. Han de visitar almenys 2 països diferents, poden visitar-ne més, perquè tenim convenis amb partners, amb socis del consorci que faciliten la realització de pràctiques fora d'Europa, etc. Però almenys han de fer una mobilitat en altre país, i, bueno, i conèixer i rebre bueno, coneixements de professorat de moltes parts del món. Això també és una part de la dinàmica que tenim. Sí, perquè aquesta mobilitat és per estudiar un quatrimestre o un semestre en una altra universitat que formem part d'un consorci que fem el mateix màster en 4 universitats a la vegada. Tot el màster s'està ensenyant en 4 universitats a la vegada. València Coordina està sponsoritzat per la Unió Europea. És molt competitiu, sols un 150 màsters en total estan sponsoritzats per aquesta Unió Europea, i entonces la Unió Europea, la Comunitat Europea, fica una sèrie de condicions inclús per a presentar-te. La primera, té que haver almenys 3 universitats de 3 països diferents. Nosaltres en som 4. La segona, és que buscar col·laboració en altres universitats del part del món. Entonces, nosaltres tenim col·laboració en Universitat de Brasil, de Canadà, tenim col·laboració en Estats Units, de Puerto Rico, també de Limerick, la Universitat de Limerick, en Irlanda. Entonces, diguem, la Unió Europea està buscant construir un màsters d'excel·lència per atraure a talent de tot el món. I per això dona beques per a que estudiants de totes les parts del món, nosaltres, com ja has dit, tenim de molts països, vinguin a estudiar així. Se suposa que són molt bons, és talent, i això ens enriqueix el talent que tenim en Europa, dels joves, i això és la lògica un poc d'este màster. Per tant,
per un costat, després tenen 4 mesos de pràcticum, d'experiència en empreses, que també se busquen empreses de tot el món, i també ONGs o també administració pública, i ells s'organitzen en la supervisió nostra, i per tant allí estan tutoritzats per professionals de recursos humans de tot el món. Després ells ens informen de què és el que estan fent. I allí nosaltres coneguem estratègies de treball que ens enriqueixen una altra vegada el propi màster. Per tant, és un treball novedós de com millorar el procés d'aprenentatge-ensenyança. Nosaltres sempre fiquem davant de l'aprenentatge, després l'ensenyança. Lo important no és que el mestre ensenyi, lo important és que el deixeble aprenga. I per aprendre, millor que fer, ninguna cosa. El nostre lema és aprendre fent, practicant, baix, supervisió i feedback, en contextes el més pròxims a la realitat. Aquesta és la nostra filosofia d'ensenyament en el màster, i així estem fent això. Una filosofia que és garantia d'èxit. I un dels reptes que tenim, de fet, és, en aquest sentit, és integrar i tindre visió compartida totes les universitats que participem, i ahir intentem fer esforços en aquest sentit. De fet, la setmana que ve, a Gandia també, tenim dia i mig de workshop on venen 50 professors del màster de tot el món. I hem convidat també a representants d'estudiants, hem convidat també a persones professionals d'Europa, i ells tots junts anem a treballar durant dia i mig per a intentar consolidar una visió compartida de lo que és una formació universitària de qualitat en l'àmbit de la psicologia del treball i de les organitzacions. Perfecte. Comentàvem, són 16 edicions, de les quals 13 en Gandia, 2 d'elles online, a motiu de la pandèmia, i que continua aquest escenari de Gandia, que sona el nom de Gandia a través d'aquest màster arreu del món. Així és que moltíssimes gràcies per obrir-nos. Sí. Abans d'acabar, una cosa molt important, i és manifestar la nostra satisfacció d'estar en Gandia i el nostre agraïment compartit, perquè ho han comentat, a l'Ajuntament, que ens ha donat sempre moltes facilitats i ens ha acollit molt bé, i acudix a la cloenda i ens ajuda a distribuir els diplomes, també al centre de la universitat, que n'hi ha en Gandia, que també sense el seu suport això no seria possible, i estem molt agraïts per el suport que any rere any ens està donant. I des de luego, pues, bueno, en termes generals estem molt satisfeits de poder celebrar així, en la col·laboració i la coordinació de la Universitat de València, aquestes sessions, diguem, període de treball del màster. Molt bé. Tots estan satisfets, donar resultats, perquè canviar, que continue este màster. Bueno, per cert, jo supose que algun rato sí que tindran per a conèixer, per exemple, la col·legiata, el Palau Ducal, visitar la platja, menjar-se una bona fideuà de Gandia. Sí. Tindran temps també de palpar tota l'oferta de Gandia. Claro, estem 2 setmanes i d'aixes 2 setmanes, de dilluns a divendres, es treballa a temps complet, perquè això és compromís, sí, sí, en la Comissió Europea i del disseny del màster, però dissabte i diumenge, i ells tenen plena llibertat. A carregar les piles. I de fet, veurem, perquè pugen fotos a un lloc i després a partir d'ahir traguem algunes fotos per a la cloenda, tot intern, no? I segur que veurem també espais... Moments d'esplai. Moments d'esplai, estic segur. Però bueno, pues, sí, moltíssim, ja que vinc a treballar, i perquè això és, forma part de... Sí. Això també és anar sembrant, no?, de cara al futur laboral. Moltíssimes gràcies, enhorabona per aquesta tasca, i no sé, és un plaer rebre així en Gandia pues, iniciatives com esta. Moltes gràcies. Bueno, moltes gràcies. Pues ja hem vist, es vàrem enterar que hi havia més de 50 estudiants de més de 20 països del món, així que continuem fent este màster, i nosaltres volíem conèixer el projecte i alguna representació de l'alumnat que forma part d'esta línia formativa important. Posem el punt final. Gràcies per estar ahí. Els esperem en el pròxim programa.